3.600 estan aquí, al Parc Agrari. Per tant, en un moment d'emergència climàtica... Bé, nosaltres el que els tres ajuntaments hem volgut significar és, primera, que Europa ha dit que s'ha gestionat molt malament els espais naturals. I, per tant, el que cal, primerament, és dotar adequadament els recursos als espais naturals, que són competència exclusiva de la Generalitat, malgrat participem els ajuntaments també per donar suport, i és el més important i més rellevant que Europa ha dit amb la seva carta d'emplaçament. La segona qüestió és que no s'ha fet en consens amb el territori. No s'ha parlat amb els ajuntaments, just després de parlar amb la consellera de que faríem grups de treball, que faríem unes taules de treball, als pocs dies es va publicar aquest decret, és a dir, es va publicar ja la norma de creació d'aquestes noves cepes. I ens diem, si no hem sigut capaços de gestionar el que teníem, podrem gestionar tres vegades més, sense més recursos, sense més capacitat? Evidentment, la resposta és no. I la tercera és que estem parlant d'un espai molt estratègic per Barcelona i per l'àrea metropolitana, perquè aquí és una tercera part, el Baix Llobregat és una tercera part de tot el sòl hortícola de tota Catalunya. No hi ha més. Una tercera part del sòl dedicat a horta a Catalunya és el Baix Llobregat, és aquí. I un 70% és Viladecans, Gavà i Sant Boi. I per tant s'està afectant a una part molt important del futur alimentari de l'àrea metropolitana. Doncs, bueno, avui hem convocat aquesta roda de premsa que, bueno, no ens hagués agradat no haver-la de convocar, però respon a una necessitat que s'ha generat arrel de l'acord que es va prendre unilateralment des del Govern de la Generalitat per tal de determinar les zones cepes. Nosaltres des del municipi de Gavà tenim una afectació d'un 30%. Què vol dir això? Que zones cepes ja en teníem. I ara el que es fa és planificar, determinar una ampliació, i aquesta ampliació es determina de manera unilateral des de la Generalitat de Catalunya sense consultar el territori, i el que ens està fent és, bueno, primer, no tenir resposta de cara a la pagesia nostra, perquè evidentment no se'ns ha consultat. Després, quan valorem l'ampliació, veient com s'ha preservat la que ja tenim, que no se n'ha fet de preservació, no s'ha fet una cura d'aquests espais naturals, no s'ha fet una gestió, no s'ha fet una inversió. Per tant, ara agafar i ampliar fins al 30% afectant la producció agrària de la nostra ciutat, doncs això el que fa és reduir totalment la capacitat de la pagesia. Una pagesia que nosaltres posem molt en valor, perquè no només és un producte de qualitat i de proximitat, sinó que a més fins i tot estem ja planificant altre tipus de projectes que puguin ajudar a l'economia agrària del parc entre els tres municipis. Aleshores, quan ens arriba aquesta decisió que ens havien dit que seria consensuada, treballada i estudiada entre tots els agents, i ens arriba d'una manera com ja acordada, evidentment sobre el període de delegacions, i nosaltres aquí tenim molt a dir. I el que reclamem sobretot d'entrada és poder parlar, poder determinar entre els diferents agents quina és aquesta necessitat, però abans de determinar aquesta necessitat de la zona cepa, que sí, que és una carta europea, que hi ha el Ministeri després de darrere d'aquestes exigències i que qui decideix com s'aplica és la Generalitat, doncs sí que demanem que es faci aquesta gestió oportuna de tots aquests espais naturals que són molt importants i que en cap manera s'han de contraposar a la pagesia. Doncs bé, avui hem vingut conjuntament amb els alcaldes de Viladecans i l'alcaldessa de Gavà a manifestar la nostra posició comuna, que el que fem és denunciar aquesta decisió unilateral que ha pres el govern de la Generalitat respecte a l'ampliació de les zones cepes de protecció de l'entorn natural, sense tenir en compte el territori, sense tenir en compte la posició i el consens d'aquells agents que estan directament afectats per aquesta decisió. I per altra banda, perquè nosaltres estem fermament convençuts de que la protecció de l'entorn natural és absolutament compatible amb la producció agrària. I realment estem parlant del Parc Agrari del Baix Llobregat, estem parlant d'una reserva agrària de primer nivell al nivell de país que quedaria realment molt afectada si aquest projecte tirés endavant.